Hola, soc Javier Aguilella, soc bomber en el Consorci Provincial de Bombers de Castelló i junt amb la FAMPA farem una xerrada que hem titulat d'emergències. Nos centramos en les emergències que se poden donar en una casa com la nostra, i la dividirem en tres parts: prevenció, protecció i actuació. La prevenció perquè veurem que més del 90% dels incendis que se fan en una casa, que se produeixen en una casa, se poden evitar, perquè són produïts per imprudències nostres. Després veurem la protecció perquè si veiem que tenim una casa en les suficients mesures de protecció, les conseqüències de l'incendi se poden minimitzar molt. I després, per últim, veurem l'actuació. Si no hem sigut prou previsors, no hem tingut la casa lo suficientment protegida i encara així se produeix l'incendi, veurem la millor manera d'actuar en cas que se produïsca. I això serà bàsicament la xerrada. Veurem també tots els recursos que compta la província de Castelló per atendre emergències i com activar-los. I això serà. Espero que ens vegem prompte.